Els problemes de mobilitat i la dificultat per trobar aparcament són algunes de les principals qüestions que els usuaris i els sindicats de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa reclamen resoldre. L'any passat, el Departament de Salut es va comprometre a construir accessos mecanitzats des del nucli urbà i nous aparcaments. Un ja està pràcticament finalitzat a la vora del pont del Mil·lenari, que connecta amb l'hospital amb un bus llançadora. L'altre, en principi, s'aixecaria al talús que hi ha al darrere de l'antic cinema Fèmina. Es tractaria d'un aparcament en alçada de 4.500 metres quadrats, 400 places i un cost estimat en 25 milions d'euros. És l'opció preferida per veïns i per administracions, però cara i tècnicament complexa. Per això, segons informa el Setmanari l'Ebre, el Departament de Salut contempla dues opcions més a l'entorn de l'hospital. Una seria ampliar a 250 places l'actual pàrquing situat a la façana principal i que és usat en part pel personal. L'altra seria construir 180 nous llocs d'aparcament aprofitant una zona verda que hi ha a l'entrada al costat del fossat. Aquestes dues opcions, tot i que menys costoses, tenen l'inconvenient que no facilitarien l'ampliació de l'hospital, com sí que preveu el pàrquing integrat a l'Eixample, i no allunyarien el trànsit de la carretera de la Simpàtica. En qualsevol cas, el que és segur és que la Generalitat descarta construir un nou hospital general de les Terres de l'Ebre. Així ho ha reconegut el delegat de Salut, Ismael Pinyas, en una entrevista al mateix Setmanari l'Ebre. Pinyas aposta per un model d'hospital en xarxa on l'activitat mèdica del dia a dia es distribuïsca als ambulatoris.